21 d'octubre de 2023. Aquí la tenim. Sí? Sí, sí, que haurien de fer els carrils bicis més amplis, perquè ningú hi cap, i haurien de fer molts més carrils bicis. Sí, no, sí, seria molt millor. Sí. I que... Hola. I que no ponien res traient. I que totes les bicis siguin com a mi. Vosaltres aneu molt en bicicleta per la ciutat? Sí, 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 podria dir. No. Bueno, veieu que, diguem, el tema de pacificar el trànsit d'alguna manera també afecta a la salut de la mainada? Home, la millora, sí? La millora de la mainada, dels veïns i de tota la ciutat. Ja. I en concret... Si traiem fums i pacifiquem entorns, respirem millor. Així de massa. Una mostra més que sense comerç que estan al darrere de l'Ajuntament, digue'ls-hi lobbies del motor, digue'ls-hi alguns mitjans de comunicació, tenen encara molta força, i que quan fan pressió als mitjans dient que això és una pressió, fins i tot a l'Ajuntament tremola i es planteja treure un carril que és completament necessari pel veïnat, per pacificar aquesta autopista i per fomentar la xarxa ciclista de la ciutat. Molt èxit, ja veus que està ple de gent que diu ens hem de moure en bici i això no ha de ser una autopista i a més un carril bici que acaben d'inaugurar i resulta que se'l volen carregar, despesa pública absurda que no pot tirar enrere i estem plantant cara i farem el pols, el defensarem. L'Ajuntament diu que el carril bici obstaculitza el trànsit a Barcelona, que... Bueno, diuen els cotxistes que hi ha més cues quan... La gent del Vallès també sabem perfectament que hi ha cues de tota la vida que arriben fins a la Floresta, de gent que li agrada anar pels túnels i pagar per fer cua, quan tenen una opció molt més raonable i eficaç, com és anar amb tren, o algun dia acabarem passant amb bicicleta pels túnels de Vallvidrera, pel túnel de serveis. O sigui, no és la culpa del carril bici el que hi hagin embussaments? Quin és el problema? El problema són que en les vies d'asfalt hi ha masses cotxes. No és que el carril bici generi més cues, és demagogia absoluta. Tota la xarxa de l'àrea metropolitana de Barcelona cada dia està en vermell. I això no genera ni el carril bici ni cap carril bici. Això generen els cotxes, hi ha masses cotxes. I en un moment d'així emergència climàtica i que totes les ciutats estan transitant cap a una pacificació, què opines de les polítiques de Barcelona de Collboni? Bueno, haurien de ser molt més ambicioses. Sembla que vulgui fer una aturada, però això ha de seguir. Totes les ciutats del món estan implementant més xarxa ciclable a Europa, als Estats Units, a Canadà, a Bogotà, a tot arreu estan implementant més xarxa ciclable i seria absurd que féssim una regressió equiparable a el que estan fent ciutats demanades per la dreta i l'extrema dreta com el PP i Vox a Logroño i altres llocs de l'estat. No només conservar el carril bici de Barcelona, de Via Augusta, sinó que tota Barcelona sigui un carril bici. I llavors començarem a parlar de carrils cotxe. Bravo, Cristina! Molt bé, ben dit! Una bona concurrència i és necessari, perquè cal avançar, cal eliminar cotxes i cal, ja ho veieu, cada vegada menús grans mitjans van amb bici. És el més saludable per tots. Entenem que el govern municipal prendrà nota i no tocarà el carril bici. Via Augusta no es toca.